llegenda que fa molts i molts anys, en una cova hi vivia un drac. Un drac que se sentia sol i trist. Un dia va decidir sortir a passejar per la muntanya i mentre caminava i caminava es va trobar amb un llac de colors. Va ploure i a bufar el vent, i el drac va caure dins del llac. Al costat del llac hi havia un cavaller, una princesa i el seu cavall, i van decidir apropar-se al llac a veure què passava. Al principi, la princesa i el cavaller es van espantar molt. Mai havien estat a prop d'un drac i els havien dit que havien d'anar amb molt de compte perquè podien ser perillosos. Van decidir ajudar-lo a sortir del llac, així que van lligar una corda al coll del cavall perquè amb la seva força el pogués treure de dins del llac. Van estar molt contents que el drac pogués sortir, però el drac se sentia molt adolorit, s'havia fet mal i li sortia molta sang. El cavaller i la princesa es van apropar i amb una branca gegant i una mica d'herbes medicinals li van aconseguir curar la ferida. De sobte, va sortir el sol i tota la sang que hi havia de la ferida del drac es va convertir en maduixes. El drac va agafar dues maduixes, els va posar un pal i els hi va dir a la princesa i al cavaller: "Teniu, us regalo aquesta rosa simbòlica. Això és perquè m'heu fet molt feliç i m'heu ajudat en el dia d'avui. Espero que puguem seguir compartint moltes més històries junts."